dos fenòmens van determinar el floriment cinematogràfic del País Valencià als anys 20. La revifalla econòmica derivada de la creixent exportació tarongera i la paralització de la producció fílmica a Barcelona i Madrid. A més, la cinematografia valenciana se centrà en un camp que els films estrangers no podien cobrir: la temàtica populista i folklòrica, molt del grat del públic autòcton de llavors. L'impuls s'inicia el 1923 gràcies a uns quants cineastes disposats a resoldre els films al gust del públic amb un cert nivell de qualitat. Atrets per aquesta ebullició cinematogràfica, diversos operadors de càmera barcelonins es traslladen a València, alguns incidentalment, com Josep Gaspar, i d'altres de manera molt més estable, com Josep Maria Maristany i Joan Andreu i Moragues. Aquest últim, que havia treballat a la Paté, s'establia a València i el 1923 va filmar la coronació de la Verge dels Desemparats, patrona de la ciutat, cerimònia que es desenrotllà amb gran solemnitat sota la presidència del rei Alfons XIII. Aquest reportatge es considera un dels punts de partida del cinema valencià de la dècada dels 20. Tot seguit, Andreu produí, dirigí i fotografià diversos films argumentals, com La barraqueta del nano, un sainet del gènere castís valencià. I intervingué el popular José Fernández, alias Pepín, actor còmic, fill d'Astorga, i que formava part de la companyia del Teatre Ruzafa de València. Aviat Joan Andreu i Pepín Fernández van fundar una productora, la Film Artística Valenciana, amb el propòsit de professionalitzar la cinematografia autòctona i treballar amb acreditats actors teatrals. Fruit d'aquesta col·laboració és la sarsuela La Trapera, fotografiada per Joan Andreu i dirigida i protagonitzada per Pepín, que fou molt ben acollida pel públic. El 1925, la productora es dissolgué. Un cop separat de Pepín, Joan Andreu produí el seu llargmetratge més celebrat, Nobleza de Corazones, escrita per al cinema per Santiago Rusiñol. La va dirigir i protagonitzar el famós actor madrileny Antonio Gil Varela, alias Varillas. Joan Andreu es va fer càrrec de la fotografia. El film és un drama sentimental d'acceptable nivell artístic. L'heroi de la història és el nen Pedrito Plaza, que malalt acaba morint irremeiablement. Pel seu cantó, Pepín Fernández dirigí diverses pel·lícules, entre les quals cal esmentar Justícia Divina, de la productora València Film. Es tracta d'un fulletó sobre un tema llavors quasi prohibit, el secret de confessió. Hi tenien papers destacats el mateix Pepín i la seva esposa, l'actriu valenciana Ampar Ferrer. Altrament, Justícia Divina va ser la més cosmopolita de les pel·lícules valencianes de l'època, ja que rodaren escenes a diferents ciutats europees. Amb tot, el forjador d'una cinematografia valenciana sòlida va ser Maximilià Tous, poeta i autor teatral.
Una de les seves primeres pel·lícules, La Dolores, és l'adaptació cinematogràfica del drama del català Josep Feliu i Codina, musicat per Tomàs Breton. El paper principal l'interpretava Anna Giner, també protagonista dels posteriors films de Tous, gràcies als quals va esdevenir l'estrella valenciana dels anys 20. El 1925, Tous realitzà la seva obra mestra, la sarsuela Nit del Baez, del mestre Salvador Giner, que constituí la primera manifestació reeixida del cinema valencià. S'explotà àmpliament a l'Estat espanyol, a Portugal i a Amèrica del Sud. Encoratjat per l'èxit, Tous rodà una altra sarsuela, Moros i Cristianos, sobre un llibret d'ell mateix musicat pel mestre Josep Serrano. Amb el taló de fons de les festes de Moros i Cristians d'un poble industrial alacantí, el film es desenrotlla entorn del triangle amorós entre una vella aristòcrata, un fabricant de teixits calavera i el seu soci, enginyer misògin, que acabarà seduït pels encants de la protagonista. Aquí també el director comptà amb excel·lents col·laboradors. Anna Giner, Leopold Pitarch i Ramon Sarneguet com a protagonistes, i Josep Gaspar i Josep Maria Maristany com a operadors. Però els films de Tous resultaven molt costosos i les productores valencianes deixaren d'encarregar-li pel·lícules. A més de Tous, cal destacar els cineastes italians Mario Roncoroni, director, i Giuseppe Sessia, operador, que arribaren a València el 1924. El 1925, Roncoroni filma la sarsuela Les Barraques, que fou considerada una de les millors pel·lícules peninsulars de l'any. El director sabé captar les essències populars de l'horta valenciana amb una ambientació molt realista.
Ja amb un sòlid prestigi, Roncoroni va realitzar per a Levantina Films Rocío d'Albaicín, protagonitzada per la parella cinematogràfica del moment. Elisa Ruiz Romero, coneguda com Romerito, i Juan de Orduña. Paulatinament passà d'un estil populista a l'estil del cinema elegant a la italiana, que es caracteritzava pel gust de vestir refinadament les dones, treure la càmera als parcs i exigir dels actors una interpretació temperamental. Tot i la bona qualitat d'aquests films, l'èxit internacional del cinema valencià pertangué a un escriptor, Vicent Blasco Ibáñez, llavors al cim de la seva fama internacional. La productora nord-americana Metro-Goldwyn-Mayer havia comprat els drets cinematogràfics de les novel·les de Blasco i portà a la pantalla 5 de les seves novel·les més 2 guions escrits expressament per al cinema. I intervingueren estrelles de gran renom com Rodolfo Valentino, Alma Rubens, Lionel Barrymore i Greta Garbo. Precisament la Garbo debutà a Hollywood amb dues pel·lícules basades en novel·les del valencià, The Torrent i The Tempest, adaptacions respectivament de Entre Naranjos i La Tierra de Todos. En un extrem ben oposat, el del semiamateurisme, també despuntà el cinema valencià dels anys 20. El 1925 es va rodar el film Castigo de Dios, dirigit per Hipòlit Negre, un actor aficionat de teatre que volgué fer una incursió en el món del cinema. Se serví d'alguns actors de cert renom, com Elvira Cortés, i d'extres amics seus. Ell mateix interpretà el paper de cacic i utilitzà com a escenari el seu poble natal, Llucena, a la comarca de l'Alcalatén. Comptà, però, amb el prestigiós operador Josep Gaspar. Castigo de Dios descriu els amors entre Maria i Pablo, que és criat del cacic del poble. Però Anton, el fill del cacic, pretén la mà de la noia amb males arts, ajudat pel seu pare. Tot plegat desencadena una forta violència. El film agafa un to teosòfic i surrealista quan el cacic, en una al·lucinació delirant, mata el seu fill Anton i reben així tots dos el càstig de Déu. A partir del 1928, el cinema valencià entrava en crisi després de 5 anys d'una notable producció.